I des d'Amer, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha donat suport a l'acte de defensa de les institucions catalanes. Puigdemont ha explicat que avui el seu compromís era ser a Amer, poble natal, per rebre la distinció de fill predilecte de la vila, però que això no era incompatible amb participar des de qualsevol lloc de Catalunya en l'acte reivindicatiu contra les pressions del govern espanyol. Sobre la decisió de la CUP de permetre el debat parlamentari dels pressupostos, Puigdemont ha demanat responsabilitat a tothom per tirar-los endavant. Arreu de tot Catalunya, a cada racó on hi hagi un demòcrata, aquesta veu d'aquest demòcrata s'ha d'alçar contra aquesta deriva, aquesta pulsió antidemocràtica d'aquells qui volen resoldre per els tribunals o per altres mètodes el que són situacions que només admeten una resolució, que és política i democràtica. Estem molt contents que el Parlament pugui tenir l'oportunitat de debatre pressupostos. Espero que tothom que tingui responsabilitats en el procés cap a la independència entengui que hem perdut un temps que no havíem d'haver perdut. Ara tenim una segona oportunitat, és l'última, i estic convençut que no la fallarem, ningú.